Com mai en tenim prou, els marrecs seguim parlant de castells. Bona nit, ja estem a l'abril, ja hem actuat a casa i ja estem ben entrats la temporada. Ja tenim el 5 de 7 a la butxaca, ens hem tret de sobre el... ho dic, el puto 7 de 7 i ja portem dos 4 de 7 amb agulla descarregats, que en realitat són dos més dels que voldríem haver fet en tot el 2024. I avui fem el segon capítol d'aquest podcast en què parlarem de castells, dels marrecs de sal i avui també dels illats de la selva que van arribar l'any passat per fer un assaig conjunt que ha durat concretament uns 6 lustres. Vull dir, el meu germà s'ha casat, m'he perdut la boda, no hem anat a Madrid, no tornen els diners de l'hotel, l'hem passat aquí dins fent proves, però tot i així continua sent millor que el Cajut que vam fer la setmana passada. This one's for you, Espi. Vale, va. Així que, com sempre, en els propers minuts els dividirem en tres parts, la tertúlia, una entrevista i després mirarem de fer una mica d'agenda castellera del cap de setmana. I començarem amb la tertúlia, avui amb dos membres dels Guillats de la Selva, la Sara i el seu pare, que no vol dir que siguin la pare i el seu Sara. Sara, pare. Pare, pare Sara. Pare, Sara. Seu Sara, meu pare, peu pare. Pare, que vinguin cap aquí i, com sempre, també, si algun marrec s'anima, té un micròfon obert, el Miquel Carinyo fa cara de que està mastegant, no passa res, algú, si algú s'anima, farem tertúlia, eh? Vull dir que l'assaig d'avui dona per tertúlia, vaja. Ha donat com Titanic a Telecinco, quan no hi havia límits de publicitat. I hem anul·lat proves, eh? La Iruna, quan me l'he trobat, m'ha dit, avui assaig curt, que menys proves, que ve gent de fora. Sí, eh? Hòstia. Hòstia, s'ha fet més llarg un puto dia sense pa. La Neus ha fet 30.000 anys mentre esperàvem. Bueno, Sara, pare, un aplaudiment per ells. Va. Hola, què tal? Hola. Benvinguts. Em puc posar els auriculars, que aquí sembla més. Sí, sembla més professional. És supermolon, tio. Perquè no vagi bé, heu d'agafar una mica el micròfon. Sí, molt bé, molt bé. La Sara ho té bastant clar. Hòstia, m'agrada això, eh? Bueno, què tal? Heu sopat o què? Sí. Sí, està bo? Està bo? Sí? Sí, que heu sopat, que heu sopat. Molt bo, molt bo. Jo, l'homo queso. L'homo queso. Confiança, no? Un clàssic, sempre. No falla. Vieja confiable. De què parlarem aquí? No ho sé, de què vols parlar? De moment, del que vostè vulgui, perquè li he demanat pel sopar i ha passat de mi com una mala cosa. Jo, de castells, en tinc poc, eh? No passa res. Però de futbol, molt. Podem parlar del Girona. Vale. És que si... Pregunta-li a en Jovi de quin equip és. Bé, no sé si havíeu fet mai assajos conjunts amb altres colles i tota la pesca. Sí. Sí, eh? Sí, sí. S'ho s'ha fet llarg o no? Ens estic escoltant, Cris. Hòstia, no sento res. Qui crida? No sent res? No. És que no tens aquests cascos tan xulos. Així sí, bueno, ja. Sí, home, mentre ens sentis a nosaltres ja està bé, perquè al final el soroll de fora l'únic que fa és intoxicar. Ja tornaré. Eh? Salado? No, després, 40, després, no pateixis. Bé, no sé com ha anat, com heu vist, vosaltres veníeu amb un objectiu clar, que és aquest 5 de 6, no?, que no heu portat encara a plaça i que suposo que voleu portar. Quina valoració en traieu d'aquest assaig? Bé, bon assaig. Bé, jo penso que hem fet el que tocava, que era tancar pinyes que ens costa els nostres assajos perquè són poquets. I res, aquest 5, doncs, que l'hem estirat a cotxe 2, bé, és que havíem col·locat, diria que terces, un dia assaig, que vam fer un assaig per una amistat, i avui col·locar dosos i començar a estirar ja a cotxe 2, pues molt bé, la veritat. I els consells així que ens ha donat també segur que ens serviran moltíssim, no? Para de la Sara. Opinió. T'ha agradat l'assaig o què? T'ha agradat l'explicació de la Sara? No, sí, molt. Xerrar i es xerrarà, eh? Sí, no? Però tu t'ho has passat bé o no, avui? Molt. Sí? I els castells ja és igual, no? I l'entrepà i la cervesa. De què era l'entrepà? A veure si li traiem. De què era l'entrepà? Llom amb formatge. Llom amb formatge. Pare i filla, eh? Faig. Sí. Que poc originals, eh? Sí, sí. Fotien uns burritos avui que estan boníssims, eh? Vaja. Ostres. Burritos. El pròxim, l'any que ve, quan menjarem? M'he adonat que el plat del dia sempre és el que has de triar, no sé que facin una pizza al grup de joves,
Ja. Que normalment es clouen a la gent que no és tan jove. Ah. Sí, doncs no, ho fan d'estranges, no ho diuen pas a ningú. No, no, no. Bé, a Guillars de la Selva va néixer el 2018. Us anàveu a batejar el març del 2020, diguéssim. Sí. Com el foraster que llença. Aquí vaig, doncs veu tirar el dart i veu equivocar-vos al calendari. Tot i això, sou de les poques colles petites que heu pogut tirar endavant. No sé quines creieu que són les claus per, amb una pandèmia pel mig, haver-vos batejat i seguir tirant endavant com a colla castellera. A veure, jo abans de la pandèmia no hi era, per començar ja, però molt bueno. Bé, molt bé. Va ser post-pandèmia. Però... podeu venir, eh? Dir... exacte, que vingui l'Anna Freixas, que és la culpable de que jo estigui aquí. Ai, que és cosina del Cesc. No. Eh? Cosina del Cesc. Quin Cesc? Assegut a la plaça... No ho sé, Anna Freixas. Ets... ah, no, no? Doncs llàstima. No, no, eh? Hòstia, que has molat molt, Freixas. Podeu venir. Doncs igualment, com ha sigut la represa i com, què es fa per tirar una colla així endavant? Bé, jo bueno, quan vaig entrar ho vaig viure, no? Que anava amb curs de tot, no? No hi havia baixos, no hi havia canalla, perquè havia crescut de cop i no en teníem. I bueno... també pues, diré que això és un clàssic. Eh? Evidentment. Sí, sí. Però bueno, amb gent, amb poca gent que sigui fidel i que tingui ganes de continuar, es poden fer moltíssimes coses. Llavors, pues, bueno, es va anar enganxant gent a poc i res, passos petits i al final... què? No, res. Ah? Hòstia, serà, això no serà fàcil avui. Sort no. Que el factor visual el tenim cobert gràcies a l'Aral. Hòstia, bueno, què, heu començat bé aquest any o no? Esteu contents? Com va la cosa? Enguany? Com, com? És que no et sento. Què? Si va bé, si heu començat bé aquest any. Hòstia, molt bé, eh? Sí? Jo arribo a casa i sempre l'assaig va de collons. Arriba la meva filla i diu, ui, no ha anat gaire bé. Hòstia, no hem anat allà mateix. Sou dels Guillats, els dos, eh? Sí, sí. Sí. Mira. Sí. Suposo, eh? No sé. Bueno. Jo us volia demanar d'on ve el tema... perquè jo sóc una persona del Bages, llavors tot el que vindria a ser coneixement del nord de Catalunya en tinc més aviat poc. Llavors, d'on ve el tema Guillats i com veu triar el color de la camisa que va triar? Bueno, si algú, si m'equivoco, que algú em corregeixi, sisplau. O no, no, riem i ja està. Ja, exacte. Si la història és guapa, deixem-la aquí. No passa res. Sí. No, bàsicament, Guillats ve de les Guilleries, que són unes muntanyes clar, que... clar. Ei, home... bé, tio. No és perquè estiguem grillats, ni perquè estiguem bojos... segur, que no, eh? No, bueno, potser una mica no, ha anat una mica... ens hem apropiat del nom, no? Però... no, però en principi d'això. I el color de la camisa, doncs... què? Perquè la guilla... hòstia, sí que sé, eh? La guilla? Doncs la guilla té color taronja, no? Sí, sí. És de color taronja. Els dos conceptes de guilla. És molt cookie el nostre escut, eh? Sí, és molt xulo. Sí, sí. És la... i també, bueno... s'ha de dir que sí. Ara, de vegades s'ha de ser crític, eh? En la vida, però... no, no, amb el nostre escut no. Els cascs... cascs. Cascs. Es porten com orella, no, de guilla? Clar, home, per favor. Vale, va, matem el tema, és igual. Sí, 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 sí. Escolta, com us ho feu a Santa Coloma? Perquè és veritat que Santa Coloma té un teixit associatiu important i és una ciutat molt dinàmica a nivell d'associacions a vegades. Bueno, diu, no, tu no ho veus, eh? Bueno. Per tu hauria de ser més, eh? Sí, home, sí, a vegades hòstia, el poble falta d'activitat, no? Vale. Vull dir, hi ha gent que coneix la nostra existència, més després del bateig i tal, que ja vam pues, establir pues, que sempre... bueno, quan vam fer el bateig i fem dues actuacions a Santa Coloma l'any. Quins dies? I pues, el bateig, que aquest any és el 9 de juny, 9 de juny, no? I per Ratafia, que sempre és la segon, el segon cap de setmana de novembre. Sí, no? Sí, tio, que a més actuava un dissabte i em va fatal perquè treballo, que ho sàpigues. Però... sap bueno, greu. Sí, un dia vaig preguntar i em van dir és que el diumenge és impossible. El 9 de juny, en aquest cas, és colles de l'Ija més. Vull dir que aquí hi ha la complicació, coincideix. Déu-n'hi-do. Jo... us convidem, eh? Us convidem a venir, eh? Jo us convido a Festa Major de Sant Padó, que és el dia 9 de... bueno, ho farem tot. L'última pregunta que us volíem fer també era com veieu el fet que Castellet té terres gironines, no tan allunyat de... d'on es va crear tot plegat. Sí que és veritat que el virus, perquè al final això deixa de ser un virus que torna en un malalt, mireu el Pere Presi que va queixant-se, doncs com veieu ara el fet que està allà a les terres gironines, tenim els marrecs, us tenim a vosaltres, Esparxets que està
tot el pinta que serà una bona temporada per aquesta colla de Banyoles. Com veieu el fet que estigui a les Terres Gironines? O tècnica, això, eh? Pots comentar tu també, eh? No. Però una cosa, o sigui, quin càrrec teniu? Tu, és clar, que és el de fiscalitzar el que digui ella, eh? Soc el soldat ras. El soldat ras, va, molt bé. És el de la barra del bar. És el de la barra del bar. Bé. I tu ets cap de colla, eh? Co-cap. Co-cap de colla. Ah, escolta'm. Som modernets. Com comencem? Sí. Sóc el que faig els estiraments. Ah, sí, vinga, els estiraments en directe. Olé. Bé. Va. Necessites alguna música o algo? Sí, ensenya'ns-ho, això. Penso una cosa. Allà pensar, ningú feia dit, cas. M'has dit des pensar. Des que em faig jo, tothom escalfa, eh? Hòstia, és veritat, eh? Sí o no? És veritat. Ojo, eh? A veure. Mira com ho fan tots. Com va? Mira, un moment, que us poso una cançó. La Jordina us ho ensenyarà. Però no els fas tu, va. Oh. Molt bé. Xulíssim. O sigui, els vostres assajos comencen així. Sí. Comencen tard i sí. Després... Home, perquè la gent intenta arribar quan ja no... No, de veritat, eh? Des de que els fa ell, molt bé, eh? Tothom tots ho fa, eh? Els li fan cas. Ah, perquè no s'atreveixen a dir... I també ens fa les fustetes que necessitem... per igualar castellets. Ah, que ens solen manetes. Fer falta. De... Bueno, és fuster. És fuster. Fuster, eh? És fuster. Tot el que seria les alces. Exacte. Heu vist que aquí fan servir unes sabates? Sí. Us ho copiarem, ara en fareu. Us ho copiarem, eh? Home, si surt també avisa que ens toca renovar, també. Ja. Sí? Bueno, en farem unes quantes més. Mira, d'aquí sortirà un negoci. El president de la colla és l'Espi, que ara no sé on para. S'ha amagat. Però podeu parlar allà per fer negocis. Home, si paguen bé... L'Espi pasta, cap problema. Però una comissió Guillats de la Selva, eh? Que... Farem una comissió. Mica de comissió que s'emporti Guillats de la Selva. Tot ho trobarem. Al final, moure diners aquí... Tot queda a casa. Un aplaudiment per la Sara i el seu pare. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I bé, bona sort en la temporada. Nosaltres la setmana que ve anem a Madrid. Correcte. Un viatge que han muntat des de la Junta Directiva, i si la setmana passada vam parlar amb els caps de colla i vam fer el traspàs de cartera, avui el que toca és fer el traspàs de carteres de president amb el David Ordóñez i el Santi Cruz. Amb qui? Qui són aquests? David Ordóñez i Santi Cruz, si us plau. Hola. Espi Sancho. Ara. Ara, que vengan los payasos. I ara, que... Que entre la vaquilla. Ai, els clàssics, eh? Que bé ens estem passant. Els caps de colla van venir més ràpid, també és veritat. Sí. Es fan els interessants. Hola. Molt bé, Santi, quin problema. Hola. I Espi. Pobre nano. Ei, què tal? Com aneu? Què tal, com aneu? Com heu vist l'assaig, bé o què? Bueno, prou bé, no? Hi ha gent que diu que llarg, però tampoc... Bueno, hi ha gent que diu que llarg. Sí, no sé. Sí. Hi ha algú que digui que no? No hi havia ningú que es volgués treure la faixa. Vull dir que Esparxat, mentre feia massatge, Esparxat ha fet el primer 4 de 9 de comarques gironines, eh? O sigui... En fi. Quin tio més poc. Sant, sí. Si no t'acostes al micro no te sent ningú, eh? Ai, perdó. No, era off the record. Era off the record. Bé, com vam fer la setmana passada, avui farem una mica del traspàs de carteres, que començarem parlant amb tu, Sancho. A tu et va agafar una presidència en l'etapa ja de consolidació post-Covid. És molt diferent a l'etapa amb el Pere Presi, quan es podia conduir motos sense casc i anar en cotxe sense cinturons. Diu que sí. I veure. Déu me'n guai. I bufar, no podies bufar. Anda que no. Sí, una època sí. Sense casc... I que la sala de juntes estava més immaculada, també ho direm. No? Vull dir... No sigueu tímids. No, és bo. Jo puc corroborar que no és la primera vegada que es profanava aquella sala. I no parlo per mi. Ja, clar. Un amic que et va explicar que un cosí... Correcte. Clar, que m'havia vist... Xuriguer, això sí. Fa molt, això, no? Vull dir, de profanar autobusos... Hòstia. A Xuriguer no es diu profanar, es diu evangelitzar. Tu sempre es compres cap a casa, eh? És que tinc molt bona vista. Bé.
Parem-ho allà. Santi, quina era la pregunta? Quina era la pregunta? Quin balanç? Que si estàs content i tal. Sí, quin balanç fas dels dos anys al capdavant de la colla? Si vas consolidar-la, i podríem dir que es torna a estar a prepandèmia a nivell social o no? Sí, a veure, consolidar partint de que veníem de no fer res. Per tant, fàcil en aquest sentit, no? Estem parlant de que jo vaig assumir la presidència quan veníem just del Covid. Els primers assajos eren amb mascareta encara. De fet, ho parlàvem l'altre dia amb en Cesc mentre m'estava remenant l'esquena. Que no cal oblidar, ara que venim d'aniversari. Era la sala de juntes? No. No va ser aquí. Que queda com molt lluny, però hem celebrat aquest aniversari amb Animal DJs. L'any passat vam fer aniversari amb Animal DJs, però és que l'anterior era monòlegs, assentats, mascareta. Vull dir que no oblidem que no fa tant que venim d'aquesta situació del Covid. No, passa que intentem oblidar-ho, també. Sí. Jo què sé. I dissabte es va demostrar que oblidem coses. Una pregunta punyetera. Es va haver d'escollir l'any passat entre Animal DJs i Figaflaues? Però com arriben aquestes informacions? He de reconèixer que en un sopar com el d'avui, en estàvem parlant i a mi em van venir a dir hi ha uns Figaflaues que estan així emergent, i jo vaig dir no, que no els coneix ni el Tato aquesta gent i no cal pas que vinguin. Un aplaudiment per un visionari com el Sancho! No, és... En la teva defensa, entenc que és molt complicat muntar una festa d'aquest tipus amb persones que van d'entre els 6 i els... Quants anys teniu? Pere Preci. Anys. Llavors... 70. Als 70 anys. Llavors, potser Figaflaues era una aposta que et penses la medalla, però alhora has de pensar en que ha de ser una festa per tothom, no? Sí. Ens hagués funcionat a nivell de que vingués segurament molta gent de fora que també ens hagués interessat, però perquè era la gent que els coneixia, eren pocs de la colla, llavors segurament hagués vingut molta gent de fora. Ja. Sempre el que estem acostumats a Marrec són coses de versions, com aquells, com es diuen, els Masovera Barbuda. I, no sé qui són. Sí, a vegades han vingut a Marrec. Ah. I en aquest cas, amb Animal DJ, pues un DJ que evidentment tots són versions perquè... Sí, és el que té un DJ. Sí, és el que tenen, exacte. I llavors, tornant a una mica de balanç, quins deures creus que li deixes a l'ESPI? I ja passarem a ell. Li deixo els deures de gastar-se la pasta que no em va deixar gastar a mi. Això ho faràs segur. Quin honor. Sí, quin horror, diu la resta de la colla. I no, continuar creixent socialment i mantenir aquesta idea de que Marrecs no és un lloc tancat, sinó que som una colla oberta, que no som secta. Això que hem guanyat en aquests dos últims anys, que de tota la gent nova que ha arribat, que pensava una cosa i ha entrat aquí i ha dit, hòstia, Marrecs és una família no tancada, sinó és oberta. És una secta, però és guai. Sí. Desenganyem-nos. De les bones. Només són 30 l'any, vull dir, no agafem més diners. Molt bé. Espi, què? Què m'aguantes? Quins han de ser els punts forts d'aquest any de la Junta? Quins han de ser els punts forts? Jo crec que al final... Hòstia, anem bé, eh? Bueno, a veure, és que... Bueno, o sigui, pels al final... que no sabeu, pels de Guillats, o sigui, el president i el cap de colla són com el David i el López de Plats Bruts, perquè viuen junts i tal. Ens ha tocat el López avui. Val? És el bueno, no? És el bueno. Bueno, a veure, sí. Al final, la junta d'aquest any és una mica continuista amb el que va fer ja en Santi. Aleshores, simplement, doncs, els punts forts. Ostres, socialment volem seguir creixent. Per tant, ostres, dissabte vam muntar aquí una farra bastant important, no? Vull dir, el local estava ple, a fora també, vull dir... Hi havia gent per tot arreu. No, hi havia... Bueno, són rumores. Ja te digo jo que seguro que sí. No, hi havia la... Sort que no van trobar la camilla de la sala dels sanitaris. Perdó per ser monotema, però és que... Ja. Avui serà difícil sortir. Bueno, això... Bueno, o sigui, swingers, eh? Sí, o sigui, bueno, en fi... Bé. És que porta els cascos.
Sí, sí, va ser molt explícit el noi en dir que no havia passat res, que jo era... No, lo normal. Alucinaciones. Total. Entonces, bueno... En fi, doncs, com anava dient, això, una mica continuista el que tenia en Santi, bàsicament això, el que vol qualsevol colla castellera és tenir gent. Per tant, nosaltres encararem els nostres esforços en que el local sempre estigui ple, que sempre, sempre passin coses els divendres, com el que estem fent ara. I... Com el Cajut. Eh? O com el... És que no m'entenc. O com el Cajut. Com el Cajut. Ara. Bueno, bueno, el Cajut... És que no era ben bé un Cajut, vale? La idea inicial era fer un Cajut. I després... Bueno, es que a ver, si no me vais a escuchar, yo me voy, me levanto de la mesa, ¿eh? De verdad. Bueno, para, para. Y bueno, al final va acabar sent quasi un Cajut, però no era, no volia ser un Cajut. No volia ser un Cajut. No volia ser un Cajut. Els tres participants que van participar s'ho van passar bé. Bueno, hi ha una bona rebuda, sí, sí. Bueno, estem parlant d'això, no? Vull dir... 3 de 3, tio. Wow. 3 de 3. Hòstia. Tio, bueno, bueno, en fi, cosites, què passen cosites? Vaja, estàs a top, eh? Has començat bé l'any, eh, tio? Bueno, és que quina... Ah, sí, joder, tio. És que dissabte jo estava flipant colors, t'ho dic en sèrio, eh? O sigui, estava allà fora... No. Ara el tenim com un sí, pavo real. Sí, dono fe perquè m'ho vas dir, això. El què, el què? Que dono fe, el que diràs ara, dono fe perquè m'ho vas dir a mi. No, no, realment estava fora i veia això, a rebentar de gent que se s'ho estava passant teta. Bueno, sí, i... Alguns, bueno, en fi, i a fora també hi havia molta gent fumant i tal, vull dir que, bueno, xerrant, xerrant. Sí, perdó, perdó, mare mia. Va haver un moment que hem desenganxat l'aram de la parrilla i, o sigui, estava, però, adherit, saps? Fusionat amb la parrilla. Tots dos sou, teniu experiència... Com a presidents ja de colles castelleres universitàries. A més, dues colles castelleres que econòmicament són molt diferents. Perquè en Boirats, en el cas d'en Sancho, és una colla més aviat petita, que no remena gaire diners, i en el cas de Xuriguers sí que feu grans esdeveniments. No sé si això us ha ajudat a ser presidents de la colla i si, per veure, bàsicament, també si us ha ajudat d'una manera diferent que les colles tinguin un tarannà diferent. Si vols, començar amb tu, Santi. Uf, jo partia de... Quan era president de Moirats, movíem un pressupost de, per part de la universitat de 300 euros l'any. Bé. Bueno, bueno. Tu quan remenaves? Bueno. Échale un par de ceros más y... Amb la inflació potser són molts diners, això, ara. Clar, clar. No. És que estem en un context d'inflació i de guerres mundials. No, és broma, és broma. No, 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 no. No, no, a veure, vinc d'una política d'intentar estalviar moltíssim o que tot et surti gratis, però, clar, això des del meu punt de vista, per sort, anava acompanyat d'un equip en què ell era el meu tresorer i, per tant, doncs, ajudava a ficar una miqueta de fre a... Clar, jo agafo marrecs, miro la compta i dic... A gastar! No, que aquí hi ha pasta. És lo fàcil, és lo fàcil. Sí, no? Llavors ell em deia que no... Ho dius per algo, que és lo fàcil? Per alguna experiència prèvia? No, no, no. Estem està parlant en Santi, sisplau. Ah, vale, vale. Una mica perfecte, eh? I no, res. Ets molt graciós, que... No, que em va aconseguir... Bueno, frenava. Frenava, però ja sabem tots per què frenava. Per... Sí, per gastar ell. Per gastar ell. Suposiciones. I en el teu cas, Espi, una colla que és que no és cap secret, vull dir, és de més de 15.000 euros el pressupost de Xuriguers. En el teu cas, quan 40.000 euros és el que remenava fins que els vas desplomar. Bueno, això són habladories, ja ho sabeu, eh? Hem parlat més d'un tema, més de vegades d'aquest tema. Però no, hòstia, al final, clar, Xuriguers... Era complicat de gestionar perquè, com tu dius, fèiem grans esdeveniments que requerien molt d'esforç de tota la gent i clar, evidentment, de la Junta encara més, no? El que passa que, en el meu cas personal, ho tenia més fàcil perquè, clar, al final la uni, pues, bueno, jo vaig decidir fraccionar-la una mica en uns quants anys. La uni? Bueno, la uni, diguéssim, el grau universitari. I aleshores, què vol dir això? Doncs que tenia... Vull dir... Sisplau, és que... S'ho va prendre amb calma. No, no, ens agrada molt, ens agrada això, molt que no, això home, sigui el diari que... de Patricia. Sabia que em faries aquesta pregunta i he estat pensant i dic, hòstia, a veure què tal, no? Doncs pues era això, i clar, podia dedicar moltes hores de la meva vida a Xuriguers. I això què vol dir? Doncs que si hem de fer unes barraques, doncs tanques a les 6 de la matinada i a les 12 estàs allà, m'entens? I amb això em posen moltes coses. I ja, és que m'he perdut del fil a saco, tio, perquè m'he perdut.
La qüestió, la qual era la pregunta? És, la pregunta? Quan trigarem a estar arruïnats en aquesta colla? No, no. Jo he fet uns... No, home, aquí, hòstia, aquí tenim molt de calaix, vull dir... No, és que no patiu que... 40, it's your responsibility, eh? O quan anem a sopar a Can Roca, és l'altra pregunta. Bueno, uns quants Can Roques hi haurien aquí. No, no, la qüestió és aquesta. Clar, de moment amb Marrecs, com que ja veníem de tenir un gran remanent, al final amb diners tot és més fàcil de poder gestionar. I, bueno, també a Marrecs tirem molt de subvencions, per tant. No és tant l'esforç de la colla en fer barres i tal, que, no, que això és xuriguer, sí que ho fèiem, i aquí és més la tema burocràtica d'aconseguir diners públics, bàsicament. És on està el repte. Els vostres ídols són Carles Riera i Jesús Gil? Bueno, me falten unos cuantos quilitos, però... No, és broma. Digues, digues, Santi. Que no sé qui has dit. No sé qui és. El mes passat, en Peus ens deia que parlàveu ara fora bromes, eh? Ja, paral·lelisme de plats bruts, que parleu massa sovint de castells a casa, a viviu junts. No sé si encara és així, ha passat un mes i s'ha perdut la falera o seguiu parlant tant de castells i si és bo això al final. Bueno, jo crec que, i digue'm si és mentida, eh? Crec que mantenim bastant les distàncies, com a mínim amb el tema casteller. Sí que és cert que el tema de junta, de tema de gestionar coses, en parlem. Hòstia, el dinar aquest no sé què, el sopar aquest no sé quantos, no? Però crec que en tema castells, ell sí que, diguéssim, m'explica coses, però jo intento, ostres, jo què sé, escoltar-lo, però, bueno, jo què sé, saps? O sigui, ja, no, a veure, un moment, no, això pot semblar malament, un moment. Me pongo en cada jardín, de veritat te lo digo, eh? A veure, vamos a ver. Li fas de terapeuta, Espi? Com pot ser jo que... volia arribar aquí, o sigui, jo deixo que m'expliqui. En quin moment després... veu treure aquest tio del programa d'Ena Rosa? O sigui... Jo deixo que m'expliqui, claro. I jo l'escolto, és que és això, no? És el que fan els amics, no, tio? Ell diu que ho faig molt bé, joder, jo què sé. El podem deixar així molta estona. Guita. No, i hasta aquí, fin de la cita. Ja no diré nada más d'esto. Esta pregunta ja està... Un aplaudiment per l'Espi. Hòstia, tio, ho fan molt bé. Bueno, però us he respost, no? Vull dir... Sí, no sé. Sí. El què? Això d'en Peus i jo, que visquem junts i... Sí. O sigui, tu fas que ell t'expliqui els seus secrets i tu no li expliques els teus amb ell. No, hombre, no. És això. Hòstia, si feu aquesta síntesi, de veritat, eh? Bueno, un aplaudiment per l'Espi i el Sancho. Moltes gràcies, amics. Moltes gràcies, sí. I bona sort a tots dos. Que vagi bé. Bé, per acabar, més enllà de Girona, doncs les coses ja es van posant una mica a lloc, el baròmetre casteller, a Vilafranca ja va líder, amb dos castells de 8, el 3 i el 4 de 8, i de darrere va la Vella amb el 4 de 8, o sigui, ja no ens ho podíem imaginar, eh? Posant a puesto. Molt bé. I els Marrecs ja estem al top 10 del baròmetre, en sèrio? Hola, que heavy, tio! Què passa? Olé, no? Empatats amb Segals d'Osona, eh? En sèrio? Què ha fet? Sí. Hòstia. Doncs, mira, home, mira. Bueno, això vol dir que encara no s'han posat a lloc del tot. Encara no està a lloc del tot, exacte. Ja acabarem. Dóna'ns un 4 de 8 i ja hi serem, Pere, no pateixis. Ja està, Pere, si era broma, no t'enfadis. Bueno, un aplaudiment per Guillats. Ei, adéu. Adéu, Sara i el seu pare. Molt bé. Gràcies per venir. Bé, doncs... Doncs anem a veure on fan castells aquest cap de setmana, no? Hòstia, per exemple, a Andorra, dissabte. A les 5 de la tarda fan l'aniversari del bateig de l'única colla en què necessites parlar català per tenir residència, amb Becarisses, Xerrics i Emboirats de la Universitat de Vic. Que va, home. Molt bé. Va, a Tarragona també hi ha dues actuacions a les 6 de la tarda. Aniversari del local dels Xiquets del Serrallo, amb Serrallo a la Jove de Tarragona i Nois de la Torre. On és el Joanet? Que són la colla bona de Tarragona, eh? Poca conya. Aniràs o no? A Serrallo. Demà. No. Ui. L'altra és a la plaça de la Font, amb Xiquets de Tarragona i Xiquets de Vilaseca. Aquesta sí. Va. L'única colla interessant de Tarragona és Xiquets del Serrallo, tio. Em sap greu dir-ho, eh? Sí, però i a partir de les 12 de la nit si vas pel seu barri. Home, és el més interessant del món.
Va, va, l'última que destaquem de dissabte és Sant Guim de Freixenet, si amb, algú sap on està. Sí, amb Pols Giribets de Guissona i Moixiganguers, el suflé es desinflarà aviat d'Igualada. Això ho portem dient des del 2019, eh? Sí, ja fot sí, uns sí, anyets, eh? Bueno. Mira'ls. Vinga, va, que diumenge hi ha diverses actuacions al migdia i les menys avorrides són Mataró i a Sabadell. A Mataró, dia del local, amb Pastels i una de les colles de Barcelona, tant ens fa, a part de Capgrossos. I a Sabadell, diada de la tripleta, amb Sabadell, Xics de Granollers i els Innombrables. Segals, Pere, són segals. Vale, va, a prop de casa tindrem el 9è aniversari del bateig de Minyons de Santa Cristina. Sí, jo també aplaudeixo, ja. 9 anys, companys. Ai, quina... Quin fontanilla ens va donar l'any passat, eh? Minyons de Santa Cristina... Bueno, amb Santa Cristina, Cerdanyola i Sant Feliu de no, Llobregat. Sí, som de Llobregat. Sí, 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 sí. Són la banda rosa fúcsia. Banda rosa fúcsia i són, l'equip més quillo de l'intercasteller, però una cosa, o sigui, és increïble. Passant per sobre de Sant Pere i Sant Pau. Un respecte per Sant Pere respect. I Sant Pau. Respect. Respect. Van arribar a semifinals aquest any. Però són uns quillos jugant, tio. Però molt, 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 molt. I actuant, i actuant. No els hi pesen les bandes, els de Tarragona, que porten aquí? Ja, tio, deuen deixar tots, no, tio. Pensa que a Tarragona van a buscar l'aigua amb tartar encara, tio. Què és això? És que clar. En fi. Tarragona. A veure si se la queda a València ja. En fi, bueno, va. I en sèrio vols que et faci aquesta pregunta? Sí. Sí? Ha anat bé, doncs? El... No, no molt, però bueno. Ah, bueno, doncs què ha fet l'Espanyol així? Ha empatat 0-0 contra el Leganés, el líder. Oh. En fi. Doncs res. Sí, estem a segona. Sí, tio, què, com ho tens, això? Bueno, amics... Ho tens? No, no, no funciona, total, que no tirem la sintonia de sortida. Va. Moltes gràcies per acompanyar-nos, suportar-nos. Ens veiem la setmana que ve a Madrid i el dia 10 de maig, o quan sigui, el següent podcast. Gràcies a Embrides, que no vam dir la setmana passada, ha posat... tota la infraestructura. La infraestructura i el so, a la Mònica Masó, al Nil, a l'Aral, que està aquí davant amb les càmeres, i amb el més guapo dels germans Caravaca, Le Mans. Gràcies, tio. This one's for you, man. I el que dèiem, bon viatge a Madrid i puta Espanya. Que vagi molt bé.